perquè s'ha referit a mi expressament vostè com a membre de la mesa pertanyent a un grup parlamentari i jo no estic a la mesa per ser d'un grup parlamentari, estic com a vicepresident segon. Si vol li aclareixo la meva posició. Senyor Espejo, vostè estigui en la condició que estigui a la mesa, s'ha pogut expressar lliurement a la mesa, l'hem pogut escoltar tots plegats. Gràcies. Efectivament, però és que ja li estava avisant jo que la reconsideració que vostè està dient que s'ha presentat una vegada ha començat el ple, no és així. S'ha presentat abans de que comencés el ple i ho pot comprovar al registre. Insisteixo, seguim amb l'hora del dia del ple. Els demano, sisplau, tranquil·litat i que intervinguin tal i com recomana el reglament del Parlament, amb ordre i sobretot amb educació, sisplau. En tot cas, ara que tinc la sol·licitud, si em permeten, la sol·licitud de reconsideració fa referència a uns acords d'admissió a tràmit de les esmentades esmenes. Acords que no s'han pres a la mesa, per tant no hi ha objecte a reconsideració. Insisteixo, la mesa s'ha pogut parlar de tot, però no hi ha hagut un acord d'admissió a tràmit, com d'altra banda no hi ha mai en el cas de les transaccions. Sisplau, senyor Carrizosa, li dono 15 segons més i procedirem a continuar amb l'ordre del dia del ple. Queremos que se nos aclare si se han admitido entonces o no las enmiendas transaccionales, porque si no se han admitido las enmiendas transaccionales, las que rigen son las que se han aprobado después de la reconstrucción.